Bon dia, soc Maria Jesús Volta i soc l'autora del llibre El cel és blau, que és un llibre que haureu llegit ja o estareu a punt de llegir. Jo volia comentar-vos un poquet quina és la idea d'esta història. Jo crec que tots els temes que se puguen traure de la història dels dos protagonistes està resumit així, en la contraportada. Mireu, jo vos llegiré i vos aniré comentant. La primera frase diu: Sebastià, que sabeu que és el protagonista, viu aterrat per Lleonard, que li fa la vida impossible. Ahir ja tenim un primer tema, que realment és el tema de tota la història. És a dir, un xiquet que no para de molestar a un altre xiquet. Estic seguríssima que tots haureu viscut d'alguna manera una situació com aquesta. Estic segura que coneixeu xiquets i xiquetes que constantment estan molestant a altres xiquets i altres xiquetes. Estic segura que sabeu de situacions que vos han xocat, que vos han molestat, fins i tot que possiblement vos han fet plorar. Què podem fer amb això? Què fa? Què pot fer Sebastià per evitar que Lleonard el moleste constantment, fins i tot arriba a pegar-li, que convertisca la seva vida en un autèntic infern? Vos ho pregunte, heu entès què fa ell? Què vos ha paregut? És una bona solució? Hi ha un altre tema també important, que ve a continuació, diu, per si li faltava alguna cosa al pobre Sebastià, diu els pares anuncien que haurà de fer d'acompanyant d'una xiqueta africana que viurà amb ells durant una temporada. És cega i els metges estan intentant ajudar-la. Ahir tenim un segon tema, que pràcticament entra en la novel·la des de l'inici. Una xiqueta africana que està malalta i que ha de vindre ací perquè els metges la tenguen. Pregunteu-vos, vosaltres quan esteu malalts heu d'anar a un altre país? Heu de canviar de continent? Heu de buscar gent d'altres parts del món perquè vos ajuden a curar-vos? Veritat que no? Aleshores ens podríem preguntar per què ella ha de vindre ací? Què conta ella del seu país? Què conta ella de la forma de vida que té? Això és interessant. Podem comparar-ho amb la forma que tenim de viure ací? L'oci, les relacions amb les persones, totes les oportunitats que tenim d'estudiar, de treballar, etc. És important, crec jo, parlar d'altres formes de viure que no són tan boniques com les nostres. És a dir, persones que tenen la vostra edat, més xicotetes o més majors, que pateixen moltíssim, moltíssim, perquè no tenen, ja no per comprar, ja no per viatjar, ja no per anar al cinema, sinó senzillament per alimentar-se o per tindre una caseta. Després diu un altre tema, diu, així tot, a pesar que el pobre Sebastià està superat per tot, així tot, diu, des del moment en què Araba entra en la seva vida, tot canvia. Amb ella descobrirà l'autèntic sentit de la paraula coratge. Sebastià amb Araba descobreix moltíssimes coses. Òbviament, descobreix una bona amistat. Però l'amistat, sabeu que si és molt, molt, molta amistat, pot acabar també en amor. Podem parlar de l'amor? Podem parlar de què és l'amistat? Qui considereu realment amics i amigues? En teniu molts? Es poden comptar amb els dits d'una mà? I l'amor? L'amor. Esteu enamorats? Esteu enamorades? Què se sent quan tu estàs enamorat? Ho fa bé, Sebastià? Ho fa bé, Araba? Se diuen que estan enamorats, que s'agraden, que volen estar junts, que sempre estan pensant un amb l'altre? I com acaba aquesta història? Totes les històries d'amor acaben bé? O acaben malament? O tenen un final obert i ho deixem córrer i ja veurem? I l'última paraula, coratge. Per què coratge? Araba és una xiqueta que ve de fora que està tristíssima perquè ha deixat la seva família allà. És molt, molt pobreta, té molts problemes de salut. Però així i tot, penseu que de tots els personatges de la novel·la, ella és la que té més força? Com és possible això?
si aparentment és una xiqueta malalta i dèbil? Com és possible que ella siga la més forta de tots? I sobretot, com ho demostra als altres? Mireu si teniu feina. Jo espero que m'hi digueu què penseu vosaltres de la novel·la, què penseu de Sebastià, d'Araba, què penseu del malèfic Lleonard i de la seva colla, què penseu dels pares també, quin és el paper dels pares en tota aquesta història. I sobretot, se pot parlar d'una novel·la d'amor, d'una novel·la d'aventures, d'una novel·la d'amistat, d'una novel·la de coratge, o és una mica tot? Espero que m'ho conteu. Moltíssimes gràcies.